ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta. Haver arribat a Tordera i només aterrar, tenir l'oportunitat d'establir un vincle amb el Claver, per nosaltres va ser espectacular. El teatre és un referent cultural. Un punt de referència en el vessant artístic sòlid. I això ho hem aconseguit per el model de gestió, per la qualitat de l'educació que hem donat i per la qualitat de la cultura i l'art que hem posat a escena. Pues per mi el Teatre Claver és un espai de convergència de diferents inquietuds, interessos, però que totes tenen en comú el fet d'estimar el fet artístic. És un lloc on poder veure coses i on poder viure coses. Jo sí que volia agrair l'esforç que fa el teatre per treballar amb la comunitat educativa. Jo aquí he crescut com a nena, com a adolescent, com a persona, com a dona, com a professional, com a moltes coses. I avui en dia tenim un Claver, que és una institució a nivell comarcal, que era un dels objectius que es pretenia amb la seva construcció. Els tordarencs som privilegiats de poder disposar d'aquest projecte. Però els inicis els remunten 7 o 8 anys abans, quan Tordera es queda sense local per expressar les seves inquietuds culturals. L'antic Claver amenaçava ruïna i l'Ajuntament en aquells moments es va veure obligat a clausurar el local. La demanda cultural que hi havia a Tordera era forta. L'Ajuntament es tenia que plantejar quin futur es volia per al futur Claver, si remodelar l'antic Claver o bé anar a la construcció d'un equipament més adient i més modern. Ens vam decantar per aquesta segona opció. Això, la primera impressió, que era un projecte excessivament ambiciós i possiblement irrealitzable. Però sí que recordo com una fantasia, com un somni per fer, no? Que el poble tingués una instal·lació com la que tenim. No? Recordo que hi havia un grapat d'entitats, que cada una anava, per dir-ho així, per les seves, i en aquell moment va començar a créixer la sensació que podíem anar una mica a la una. Es va trigar a tenir tota la infraestructura. Penso que va ser molt important les bones arrels que es van arribar a fer a nivell de xarxa local en totes les entitats. Va ser, jo diria, una cosa, un fenomen de molta gent, de molts punts de vista, de molta síntesi, de moltes coses, no? I es va acabar concretant amb aquest projecte que quan va començar d'agafar forma, d'agafar color, llavors vam tenir la sensació que allò portava una embranzida, que diríem allò que era imparable, no? Que deies, bueno, això va molt bé i endavant, no? De fet, el Teatre Claver neix d'un projecte molt important i trobem un inici bastant complicat. Un espai que físicament va costar molt d'assolir, era un espai important, en un lloc bastant complicat, i vam anar fent una feina molt important de crear un projecte al costat d'un edifici. L'obra es va acabar i, evidentment, va començar el projecte, i el projecte, que va ser molt costós de finançar, arriba en un moment perfecte i en una comunió perfecta amb el poeta Martí Pol, que ens ajuda a donar-li valor a allò que nosaltres ja li havíem donat. I sí que és veritat que un dels que més força donat és tota la manera de com empreses, des d'associació d'espectadors, diferents entitats han anat recolzant, no només econòmicament, sinó també doncs, anímicament, i de donar suport, doncs, perquè això, evidentment, aquest projecte és molt, molt ampli, i per tant requereix que tots també hi aportem. Una de les coses més importants que ens ha donat el Teatre Claver aquests 20 anys és justament la demostració que aquell projecte que inicialment era dubtós de funcionament a través d'una fundació ha estat un projecte d'èxit. Veient-ho amb 20 anys de distància,
hem de dir que la gent que va prendre les decisions no es va equivocar. Jo em quedo amb les tres, eh? Projecte perquè és dinàmic, artístic perquè acull les arts amb sentit ampli i de qualitat, perquè escolta, no qualsevol cosa, és a dir, tenim un, hi ha un nivell d'exigència. Un projecte cultural d'aquesta magnitud en un territori com el que està concretat, vivint, si no hi ha aquesta ambició, això no surt, això és impossible. Hi ha un art, sí, però que sigui art. La idea del Centre de Formació Artística és defugir una mica de la cosa de les escoles de música, que hi ha moltes a Catalunya, però que estan sempre separades, aïllades de la resta, de les escoles de dansa, que també hi ha a Catalunya, però que també funcionen de forma aïllada, i fer convergir la música, la dansa, belles arts i teatre en un mateix espai i aprofitar la vinentesa per intentar crear dinàmiques de col·laboració entre diferents disciplines. Doncs és un espai on els nens, els joves, els adults poden venir a aprendre com treballar, com potenciar, com canalitzar la seva creativitat, la seva imaginació, per expressar i per compartir. Des d'aquí, des de fa molt temps, que hi ha com instaurat el sistema de que les nenes volem que siguin totalment conscients de lo que fan, o sigui, que no facin veure que es mouen, sinó que sàpiguen en tot moment com es mouen, des d'on es mouen i amb quin objectiu es mouen. Aleshores, també tractem els alumnes a nivell de persones. O sigui, tots els alumnes tenen un diferent procés d'aprenentatge, una diferent visió, un imaginari diferent, i llavors intentem com conservar de cada alumne això. El Teatre Clavé, com a entitats, ens ajuda, ens acompanya, jo crec, en el creixement, o almenys és com jo vull que sigui, no? Que el Teatre Clavé acompanyi a les entitats a créixer, a formar-se i a desenvolupar noves maneres de treballar, noves vies d'expressar-se. I realment vam veure un equipament que, bueno, en cap moment havíem pensat que seria així, no?, d'aquesta envergadura, i que per nosaltres ha estat un espai important on poder actuar i sentir-nos ni bé com a casa. Per mi ha sigut un element de creixement personal, de posar-me reptes, d'anar-los superant de mica en mica. Que és una sort que ens pugueu acostar al poble espectacles de qualitat, que abans havíem d'agafar el bus per anar a Barcelona a veure'ls, i els tenim aquí. Un model de treball de referència on prima la transversalitat, que a mi és el que m'ha captat, m'ha agradat molt, del Teatre Clavé, que busca, no?, aquest treball en xarxa. Clar, és que educada a partir del fet artístic és imprescindible. O sigui, va associat a la persona. El teatre hi és, i és proper al poble, és proper a tothom. I és proper també, crec jo, almenys en el nostre institut, és proper. Llavors el teatre és un recurs fantàstic perquè els nostres alumnes rebin aquesta qualitat que pot oferir el Teatre Clavé. Per tant, la relació és bona i, a més, jo diria que fins i tot és necessària. I m'ha permès acostar el fet teatral als meus alumnes d'una forma molt directa, no? I amb tot això hem fet coses com el projecte de l'aigua, per exemple, no? O amb elements tan importants com l'aigua, hem acabat fent un hort. I el nostre alumnat fa 3 anys que tot l'alumnat de primària ve aquí, té a més professionals a la nostra escola i, per tant, la relació és molt estreta. I el que és fantàstic és que això ho hem pogut establir i concretar com una relació duradora en el temps, per la qual no només estem treballant a la mirada, que és cada 2 anys, sinó que en aquests anys d'impàs hem trobat la manera de seguir col·laborant, no només en un projecte, sinó en més d'un. El Festival Zero, no?, que els alumnes també fan un petit tastet
Doncs jo crec que això és molt maco, perquè després també els encamina cap a la seva formació, cap al seu futur. I al final acabem tenint un producte on no només els nens s'hi han implicat, sinó que us hi heu implicat vosaltres i acabat revertint sobre la població. En el cas dels autòmats, per exemple, doncs tot el pinzarte, és a dir, tot el que s'ha acabat fent amb pinces i aquests autòmats que els nens hi poden jugar de manera això, pública i itinerant per les escoles, això és espectacular. Per tant, el que manqués al teatre, que no haguéssim tingut aquests 20 anys que comentes sense el teatre, hauria estat un bagatge important que ens hauríem perdut. Li faltaria, potser, a part de cultura, li faltaria espais d'interrelació, no? Que crec que és un lloc on, molt transversal, on pot entrar tothom. Jo realment m'imaginaria un municipi més dèbil a nivell cultural, amb un teixit associatiu menys desenvolupat. És que no em puc imaginar que haguéssim estat 20 anys sense un lloc on anar a representar una obra de teatre o obres que vinguin de fora i puguem gaudir de teatre. És que realment és que no... Home, tot el que ens ha pogut aportar el Clavé a la formació dels nostres fills, alumnes... I en general la ciutadania doncs, no deixa de ser una oportunitat doncs, immensa. No? Com... Però jo ho llegiria més aviat en un altre sentit, més que dir, si no hi hagués sigut, de dir, escolta, gràcies que hi ha sigut, fantàstic que hi hagi sigut. I el balanç en global jo el veig absolutament positiu, absolutament sa, diguem-ne, molt bé, no? Un balanç que ha valgut la pena, no? Com m'imagino el Clavé del futur? Pues, me l'imagino a l'actual, anant s'adaptant a les diferents inquietuds i necessitats que vagin sorgint en cada moment. Els propers 20 anys els han de treballar molt bé. Evidentment, comptar amb el que tenim i potser caminar una mica més enllà. 20 anys més, i els que vinguin. Però així amb aquest diguem-ne, amb aquesta... jo no diré austeritat, però sí rigorositat en el fer... de manera que això acabi donant sostenibilitat. Se'ns han de consolidar i ens han de portar una mica més enllà del que som ara. Recordo que fa 20 anys la Rosa Vinyes, que era a Ràdio Tordera, em va fer una entrevista i em va preguntar què calia fer per arribar al dia d'avui, aquests 20 anys. No? I en aquell moment li vaig contestar algo que crec que pot que segueix servint pel futur. Més i més sempre és menys que res. Per tant, el futur significa que si ja han fet 20 anys, ara han de ser 20 més 20. Hem de fer que d'aquí 20 anys, si Déu plau, ens puguem tornar a seure aquí i puguem dir, doncs ja en portem 40 i hem tornat a arribar a port. És a dir, tornem a fer una escala i continuem, perquè el anar bé va, no? Que diria el Fellini. Però avui només tinc 20 anys, avui encara tinc força i no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. I no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang.